Hola, bona tarda, sóc en Raimon i bé, aquest és el vídeo final de la campanya d'Verkami que vaig iniciar fa unes setmanes per tal de finançar el projecte de Domos Dei et Porta Coeli, que és un màping de petit format que faré a l'interior de l'església de Montclar de Berguedà la primera setmana d'agost. D'entrada m'agradaria agrair a les persones que fins ara heu fet alguna aportació, que heu cregut, per tant, en aquest projecte, perquè, bé, la veritat és que a 3 dies del final encara falta pràcticament el 80% del finançament, per tant, reconeixerem que la situació és difícil, però bé, en tot cas, vull agrair la confiança ja posada per aquestes persones, a les Martes, perquè són dues Martes, la Marta de Santana, amb qui vam anar a la classe des de ben petits, la Marta del Cau, la Montse i la seva filla, la Montse de Montclar, o la Montse i la seva mare, la Montse, vale? Les dues Montses de Montclar, en Juan Luis, de Laboratori Mèdia i de Belles Arts, que vam compartir tot un any treballant junts, en Sergio, que ens vam conèixer l'any passat filmant uns cursos pel Cibernarium, la Virgínia, que és la persona que em va animar a ficar-me en aquest merder, per dir-ho d'alguna manera, el Lluís i l'Anna, que també m'han donat suport amb altres projectes, com el tema de la catalogació de les pel·lícules del meu avi, i en Joaquim, que també és un amic de tota la vida i també mai falta en moments com aquest. Doncs bé, a tots ells gràcies i bé, després ja us ho comentaré, però a tots els qui us vingui de gust intentar fer possible el projecte, el finançament abans que s'acabi el termini, doncs evidentment també us ho agrairé molt. I res, aquí simplement volia ensenyar-vos una mica les tripes de les coses amb què estic treballant ara, que és la part de continguts visuals. També en un moment donat m'he de posar amb el tema de la interactivitat, però bé, això, el tema del 3D és la part més crítica perquè és la part més que consumeix més temps. I bé, aquí veieu un model tridimensional de les muntanyes properes a Montclar i que es veuen representades, veuen representades en el màping. I això és la Serra de Busa, per qui tingui curiositat. Això són els Tossals. Per aquí vindria a haver-hi els Rasos, més o menys, els Rasos de Peguera. I res més. Bueno, res més pel que fa això. Ara us mostro algunes imatges més d'això que he estat fent. Bé, doncs, això que veieu aquí és la sortida, representa la sortida del sol, està accelerat, d'acord? I aquí hi ha unes altres imatges accelerades, en realitat s'han de reproduir més lentament, però bé, us permet fer-vos una idea de la representació d'aquests llamps i altres fenòmens de la natura amb què m'agradaria basar una mica tot el discurs visual que veureu en el màping. Bé, aquí el que volia mostrar-te és la imatge que vaig fer servir per a imprimir la plantilla sobre la qual es projecta el màping. Després te l'ensenyaré en format físic, però bé, simplement volia fer un passeig molt breu per la imatge perquè vegis el grau de detall que té. Això és una imatge bastant gran, són 6.080 per 4.560 píxels. Això és tal com ha sortit del programa de render i després encara l'he escalat una mica més per imprimir-ho. Però bé, això és una altra història. Aquesta és la imatge amb el detall original i bé, fixa't que aquí doncs, hi ha una sèrie de texturització i una sèrie d'històries per donar-li un cert interès gràfic. I aquest és el resultat. I el dibuix aquest que acabes de veure en format digital
és l'última prova de plantilla que he fet i espero que ja sigui la definitiva. Amb les altres plantilles que vaig fer, hi havia algunes coses que no m'acabaven d'agradar. Quan parlo de... o no acabava de quedar del tot satisfet. Quan parlo de plantilla, m'estic referint precisament a això, a un dibuix que serveix per projectar-hi de damunt, amb llum, i crear les il·lusions visuals, que bàsicament és del que es tracta un màping. Per tant, bé, quasi que són... el que hi hagi en aquest paper és el 50% de... té la responsabilitat, el 50% de la responsabilitat del que es vegi amb el màping. I bé, perquè et facis una idea del detall de la impressió, ja ho has vist bastant en l'arxiu digital, però aquí quan enfoqui, perquè això és la càmera del mòbil, doncs pots veure que he intentat imitar una mica el traç del llapis, amb més o no tant encert, però bueno, aquesta era la intenció. I això desplegat es veu així. I ara ho enganxaré sobre aquest cartró que hi ha aquí al terra. D'acord? I d'aquí un momentet t'ensenyaré el resultat. Bueno, i així és com queda la plantilla, el suport de la projecció finalment. Bé, doncs ja has vist una mica quina és la situació del projecte del màping a l'interior de l'església Montclar. La idea tira endavant, el projecte també, l'execució del projecte, més ben dit, tira endavant. El que no tira tant endavant és el finançament, i això és igualment important per un artista, perquè vaja, desafortunadament encara no podem viure de l'aire del cel. Llavors, bé, queden 3 dies escassos, el finançament acaba el dijous al matí, i per tant, si no hi has col·laborat i tens la possibilitat de fer-ho i vols fer, doncs t'agrairé molt que ho facis. I si no, i si ja hi has col·laborat, però pots encara donar un cop de mà amb la difusió o així, també pot ser una acció important. I res, recorda que tens aquí l'espai de comentaris de la mateixa pàgina del projecte on pots fer preguntes. També em pots seguir a través de Facebook, Instagram, etc. I res, en la mesura que pugui et contestaré amb molt de gust. I res, espero que t'hagi agradat el vídeo.